Bona vesprà. Anem a donar pas al ple extraordinari d'avui, dia 5 de febrer de 2020, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del barem de mèrits específics per a participar en el concurs ordinari 2020 per a la provisió del lloc de treball de funcionari de l'administració local amb habilitació nacional de caràcter nacional, és a dir, per a la provisió del lloc de secretari que està vacant a l'Ajuntament d'Aielo. La proposta que s'eleva al ple és la mateixa que es va aprovar en l'últim concurs ordinari, i és aprovar el barem de mèrits específics fins a un punt i mig en les llicenciatures o grau de Dret, llicenciatura o grau de Ciències Econòmiques i Empresarials, llicenciatura o grau en Administració i Direcció d'Empreses, llicenciatura en Ciències Polítiques i de l'Administració o grau en Ciències Polítiques i Gestió Pública. En primer lloc, abans de continuar, no ho he dit, el portaveu del partit Compromís demana que excusem la seva presència per temes laborals. Alguna intervenció al respecte? Bé, conforme ha dit l'alcalde, des del 2010 la plaça està vacant, me se va adjudicar a mi en un principi, però després va ser recorrida i antes de l'apel·lació, de que se solventara l'apel·lació, per motius obvis de que vaig deixar l'alcaldia i continuava com a regidor, tenia que optar a una cosa o l'altra i vaig renunciar a la plaça. Jo crec que és una decisió que és normal. Ixen 2 concursos a l'any, el primer va eixir en el mes de desembre, la plaça no va eixir a concurs, encara que la corporació, si haguera volgut, també l'haguera pogut demanar, però jo crec que és un concurs ordinari, conforme ha dit l'alcalde, és la provisió d'un funcionari d'habilitació estatal i nosaltres, en principi, no tinguem res més a dir. Aleshores passem a la votació. Vaig a favor d'aprovar els mèrits específics per a la plaça de secretari. En contra? Abstencions? Una. Explique el motiu de l'abstenció. L'altra vegada l'aprovació va ser per unanimitat, jo també vaig alçar el braç. Després, per part de la Direcció General d'Administració Local, suposa que a instàncies de l'oposició, en aquest cas de Juanra, es va demanar que s'impugnara i entonces, a la vista de que va ser simplement per alçar el dit, es va impugnar, ara prefereix abstindre'm per els motius obvis. Jo tan sols dir que el que va fer Juanra i el seu grup en el seu moment va ser utilitzar el dret que té d'oposició a presentar les al·legacions que considerarà oportunes respecte de l'aprovació de la plaça i que va ser la Direcció General qui va recurrir a l'Ajuntament d'Aielo a que anul·lara l'aprovació ja definitiva de l'adjudicació de la plaça, i com que no es va voler, ho va portar a judici i, efectivament, conforme ha dit el portaveu del Partit Popular, es va guanyar, la Conselleria va guanyar el judici en primera instància, després es va recórrer al TSJ, per a prendre possessió en les últimes eleccions el portaveu va desistir del recurs i, per tant, la sentència en primera instància va ser ferma i va quedar vacant la plaça. Per tant, l'únic que farem nosaltres en aquell moment va ser fer ús del dret de qualsevol grup polític a presentar les al·legacions que consideri oportunes davant dels organismes oficials. Dit això, com hem dit, queda aprovat la baremació de mèrits amb una abstenció i no ho vaig a favor, i en això donem per tancat el ple. Gràcies i bona vesprada.